A través d'un esdeveniment híbrid on s'ha combinat la difusió digital i la presencial, l'Agència Catalana de Turisme ha dut a terme a l'Auditori de Fira Reus la jornada Catalunya Convention Bureau, una trobada amb representants de diferents agents turístics del territori per posar les primeres pedres pel que ha de ser un pla de reactivació del turisme de negocis i convencions. Aquest ha estat el primer acte d'aquestes característiques que s'ha celebrat a Catalunya, un fet molt important per la ciutat. Tindre aquí un event de negocis fa que reactivem les places hoteleres, les visites modernistes, que donem a conèixer la ciutat, que donem a conèixer que tenim un hospital potent, amb una capacitat també, perquè la gent cada vegada buscarà més això, aquesta seguretat en salut. I per tant, a Reus, tots aquests aspectes conflueixen. Per tant, per nosaltres és important estar al capdavant avui amb un event com aquest a nivell de tota Catalunya. Habituar-se als canvis tecnològics o flexibilitzar els actes fent-los de manera híbrida són algunes de les propostes per tal d'adaptar aquests esdeveniments a la nova realitat i posicionar d'aquesta manera la marca Catalunya com a destí de turisme de negocis.